18 de juny del 2024, auditori de la Coma Cross de Salt. Les cortines estan abaixades, però la llum s'escola pels costats, projectant rectangles verds a terra. Els cossos arriben a l'espai, pronuncien un nom i es pengen un collar de color blau. Després, es desplacen cap a un gran mapa de color verd. Al mapa hi ha noms de ciutats. Algú pregunta, on està Barcelona? Per primera vegada, Barcelona no està al mapa i l'han hagut d'afegir després, a un marge. Els cossos es concentren a un costat de la sala. A l'altre costat esperen 9 taules embolicades en paper d'embalar, rodejades de cadires de plàstic negre. El terra té algunes esquerdes, però sosté perfectament el pes del sector de la producció del territori. Els cossos seuen sobre les cadires negres i les taules comencen a parlar. Una taula pregunta que per què a tantes companyies els costa trobar una persona de producció i es respon a si mateixa que per començar no sap ni on anar a buscar-la. Diu que es necessita enamorament perquè funcioni la relació producció-creació i que somia amb festes, bars i llocs de trobada. Per exemple, aquí, a la Coma Cross. Una altra taula pregunta si és necessària una xarxa de producció al territori gironí. Sota la pregunta s'escriu molt, així, en majúscules. També s'hi dibuixa un cor. També apareix una fletxa que porta a les paraules Tinder de producció. Una tercera taula es pregunta quines tasques s'entenen dins el rol de producció? Absolutament totes? Aquest és el problema, que no estan definides si engloba tot, diu la taula, mentre enceta un paquet de caramels mentolats. Sota la pregunta, creus que els límits estan ben definits? S'escriu no. Finalment, la taula diu fer producció no és fer de mare de tot. Les taules es desfan. El micròfon es desplaça per l'espai, passant de mà en mà. La producció també és creativa. No existeix una ajuda per trobar una persona de producció. És necessari conscienciar artistes i companyies de la importància de la figura de producció. A banda dels bars i els espais de trobada, es podria muntar un premi a la producció. Crear una xarxa en el territori gironí podria influir en les polítiques culturals. S'ha de vincular la formació amb la professió i acompanyar les fornades d'estudiants que estan sortint. El micròfon s'atura. La jornada arriba al final. Els cossos caminen cap enrere. Recorden per on han passat al llarg d'aquesta jornada. Una jornada de color groc, verd, blau i lila, plena d'il·lusió, retrobaments, nous coneixements i visibilització de camins comuns per recórrer. Sona una cançó. Primer sembla Vestida de nit, de Sílvia Pérez Cruz, o potser Blanc, de Ferran Palau, però clarament és I Will Survive, de Gloria Gaynor.